El servei d'assessorament a les famílies en risc de perdre la vivenda de l'oficina local d'habitatge d'Esplugues durant els 3 primers mesos de funcionament ha aturat fins a 4 desnonaments. Ha aconseguit també la dació en pagament d'unes altres 4 vivendes i ha ajudat a 19 famílies a mantenir el seu habitatge. Des que aquest servei va entrar en funcionament, el 14 de gener, ha rebut més de 200 visites, de les quals 76 s'han concretat en expedients oberts. Els casos més extrems reben també el suport de Càritas i alguns, a més, de serveis socials. D'altra banda, des de l'any 2011, l'oficina local de l'habitatge ha destinat gairebé 150.000 euros per atendre les famílies en risc de perdre la seva vivenda. Aquestes persones han rebut concessions de prestacions econòmiques d'emergència destinades a resoldre problemes relacionats amb l'habitatge de lloguer.